La Biblioteca Joan Triadó de Vic és un servei públic municipal que alhora forma part de la xarxa de biblioteques municipals de la Diputació de Barcelona. L'equip humà de la biblioteca està format per un conjunt de 8 professionals altament qualificats i amb molta experiència en el treball de biblioteques. Una directora, 2 bibliotecàries i 5 tècnics auxiliars. Com a central comarcal que som, gestionem també les 2 bibliotecàries itinerants de la comarca d'Osona. Les línies estratègiques de la biblioteca passen pel foment de la lectura, la cohesió social i la cooperació amb els agents de la ciutat de Vic i de la comarca d'Osona. D'aquí activitats com el projecte Nascuts per Llegir, que realitzem en col·laboració amb les escoles bressol municipal i amb els 2 centres d'atenció primària de la ciutat. El projecte del Club de Lectura de Parelles Lingüístiques amb el Centre de Normalització Lingüística, o el Club de Lectura en veu alta, amb l'Associació Sant Tomàs, sense oblidar els actes que organitzem amb motiu del Dia Mundial de la Salut Mental en col·laboració amb la Fundació Centre Mèdic Psicopedagògic d'Osona i les biblioteques de la comarca. El projecte que presentem, el Premi Teresa Rovira, és el dels tallers de poesia, que oferim als centres de primària de la ciutat conjuntament amb el Centre de Recursos Pedagògics d'Osona. Uns tallers de poesia que tenen com a objectiu apropar de manera lúdica i amena la poesia als escolars de la ciutat de Vic, als alumnes de 5è i 6è de primària, ajudar-los a millorar la comprensió lectora i l'expressió oral, desenvolupar la seva memòria i les seves capacitats creatives i alhora proporcionar recursos al professorat. La Biblioteca Joan Triadó de Vic, en tant que equipament cultural, mal de dia a dia, per estar al servei de la ciutadania en el seu conjunt, oferint tota aquella varietat d'eines pedagògiques que permeten aprenentatge, formació permanent, tant als nens com a les persones adultes i específicament també en temes de gent gran. En aquests moments tenim un especial interès en treballar amb el món escolar per la interrelació que entenem que hi ha d'haver una societat amb cohesió, una societat que creix des de la diversitat també cultural i per tant anar fabricant entre tots, per dir-ho així, anar construint aquest tronc comú de ciutadania que segur que ens aporta valors a tots plegats. Un exemple d'això són els tallers de poesia que van més enllà del contingut literari, pròpiament dit, i que pretenen també ajudar a l'expressió oral, a l'expressió interpretativa inclús dels mateixos. Aquesta és una tasca que molt de gust fem amb les escoles i que oferim a tots perquè ho vulgueu veure. El Centre de Recursos Pedagògics d'Osona col·labora amb la Biblioteca Joan Triadó en l'organització dels tallers de poesia a les escoles del municipi de Vic. L'objectiu d'aquests tallers de poesia és donar eines als nens perquè treballin el text poètic. Abans de venir a fer els tallers aquí a la biblioteca, els nens i nenes de les escoles treballen la poesia també al seu centre. I un cop fet els tallers, també fan un treball. A vegades aquesta posta en escena, diguéssim, pot ser dintre de la mateixa escola fent una recitació de poemes als seus companys i altres vegades també s'han fet exposicions aquí a la biblioteca, ja sigui de poemes, il·lustracions de poemes, auques. Aquest any es pretén fer un espectacle poètic el dia 21 de març, Dia Mundial de la Poesia, en la que col·laborin totes les escoles i els nens posin en escena tot allò que han après en els tallers en el Teatre Atlàntida. Nosaltres des de l'escola és un projecte que sempre ens ha agradat molt i fa uns quants anys que hi participem i creiem que és clau que hi hagi projectes com aquest perquè la poesia és un gènere literari que és molt difícil de treballar a l'escola. Els alumnes ho veuen com a pesat, ho veuen com la poesia encara molt antiga, que els costa entendre, el llenguatge a vegades és una mica complicat. I llavors, treballar-lo a l'aula és com treballar un gènere més que no ho troben massa motivador. I per tant, l'aprenentatge que es fa aquí a la biblioteca jo trobo que és molt més gran que no pas el que es pot fer a la classe en un any. Ells estan motivats, l'agafen la poesia com a divertida i a partir d'aquest punt ells també van entrant cada vegada més en la poesia. Els resultats són que llavors, després del taller, veus que hi ha nens que a la biblioteca d'aula agafen el llibre de poesia i se'l llegeixen, i l'entenen, i el gaudeixen. Bé, des de Teatre Art fa ja molts anys, però molts, que estem donant classes i tallers de teatre a les diferents escoles de la comarca
I des de fa ja una bona colla d'anys també, des del Centre de Recursos, se'ns va proposar la idea de fer uns tallers de poesia a través de les biblioteques. No anem a treballar la part tècnica de la poesia, perquè no serem nosaltres, en tot cas, els que ens dedicarem a això, i anem a treballar més la part de comunicació. Llavors són petites eines que crec que es dediquin al que es dediquin el dia de demà, doncs poden ser útils, i acabar fent aquests tallers de poesia a la biblioteca i treballant totes aquestes coses com ritme, expressió corporal, expressió oral, volums, emocions, perquè també treballem les emocions. Penso que tot això són petites cosetes que, sumades, si mai se'n recorden d'aquells que ens van fer aquell taller de poesia, deien que ens va molt bé.